Sabies que com a usuari d'assegurança tens dret a escollir lliurement el taller reparador del teu vehicle? Vilamòbil són concessionaris oficials d'Audi i Volkswagen a Reus, Tarragona, Vilanova i Vilafranca. En Vilamòbil treballem amb totes les companyies asseguradores i estarem encantats de donar-te el servei que tu i el teu vehicle mereixeu. Totes les nostres reparacions garanteixen que els materials i pintura són originals d'Audi i Volkswagen. Els nostres tècnics estan qualificats amb una formació obligatòria emesa per Audi i Volkswagen, amb una certificació final de cada treballador. Volkswagen i Audi Vilamòbil t'oferim una garantia de 2 anys, una franquícia reduïda i un vehicle substitutiu fins la finalització de la reparació. Si vols tornar a estrenar el teu vehicle, no dubtis, vine a Vilamòbil.